swing és la persona que s'encarrega de cobrir, en el cas meu, a les noies de l'elenco, de forma que si alguna es fa mal o té cap problema, doncs jo surto en el track d'aquesta noia en concret. És a dir, que t'has de saber tots els tracks i estar preparada per si en algun moment has de sortir. Una jaqueta de pell que estava pelant i el van pelar. Dance Captain és la persona que s'encarrega de mantenir les coreografies tal qual les ha ensenyat el coreògraf, no? I de mirar que les posicions estiguin a puesto sempre i que la gent vagi sempre marcant el que està establert des d'un principi. Aquí està el loro de todo, vamos! En aquesta producció això és cosa, suposo, més del Daniel Anglès, no? Que a ell li agrada fer això també per altres produccions que ha fet ja. Els swings, el Marc i jo tenim també un track d'ensemble, podríem dir. Cada nit actuem i tenim aquests petits moments corals, tots, i molt xulos. Fer el solo dels Seasons per mi és molt gran, vull dir, aquest agut per mi és molt representatiu del musical, és una cançó que m'ha acompanyat els últims 15 anys i per mi pujar a l'escenari i fer això cada nit ho visc molt, m'agrada molt i veure que la gent també ho rep, no? És molt guai.